Els casals d'estiu 2019 acaben el 10 de setembre, quan finalitzi el casalet de l'Esplai Tu Tries, que és l'últim que queda en actiu. Des de fa 3 anys, aquesta entitat de lleure fa aquest casal. Aquest any, per primera vegada, utilitza les instal·lacions de l'Escola Municipal d'Educació Especial Fàtima per realitzar aquesta activitat lúdica just les 2 setmanes prèvies a l'inici del curs escolar. Bueno, nosaltres som un casal que comença l'agost, l'última setmana d'agost, i acaba just abans de començar el col·le, ¿vale? Perquè així fem una mica de respir a les famílies abans de començar l'any, no? De començar el curs. 32 nens i nenes, nois i noies amb diversitat funcional hi participen en aquesta edició, d'edats compreses entre els 7 i els 40 anys. 15 monitors i monitores, una persona en pràctiques i 6 voluntàries en formen part d'aquest projecte. I aquest casal va adreçat per a persones amb diversitat funcional i les edats són molt variables, ¿vale? Perquè tenim nois de 7 anys fins als 40, ¿vale? Perquè abarquem tot. Després fem activitats lúdiques, com anar a la piscina, anar d'excursió, i tot, la majoria d'activitats giren a partir del centre d'interès que tenim, que aquest any hem fet el reciclatge. Aquest matí de dilluns, aprofitant que les prediccions meteorològiques no s'han complert, grans i petits han participat en una gincana amb diverses proves i jocs relacionats amb l'aigua. L'horari del casalet és de 9 del matí a 3 de la tarda.